Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat. Semifinals de play-off de la Lliga. Barça-Tenerife i el Madrid al carrer. Increïble. Com deia una cançó de la Trinca, 1, 2, 3, botifarra de pagès. Bé, comencem doncs avui el programa número 40 de Bàsquet Blaugrana a Debat, corresponent a la segona setmana de juny. I comencem doncs sempre amb això que us agrada tant, el salt. Vinga, salt! Doncs sí, senyors, quina cosa més apassionant que aquesta lliga de bàsquet, aquest play-off de la Lliga Endesa, la més apassionant del món. Una capsa de sorpreses i, a més, doncs, un joc molt bo en les diferents eliminatòries. La sorpresa més important ha estat l'eliminació del Real Madrid a mans del Tenerife. Qui ho havia de dir, oi? El Real Madrid, que havia perdut ja 6 dels 7 últims partits, però això no obstant, semblava que en el partit de desempat doncs guanyaria. Doncs no va ser així. El Madrid va fer el ridícul i ha acabat una temporada en blanc. No han guanyat ni en futbol femení, ni en bàsquet. Doncs i això que ara té el president nou, bé, que és el president de sempre, el senyor Florentino Pérez, aquesta dictadura que es va esquerdant, ha tingut ara el 65% dels vots, vol dir que ell segurament pensava tenir-ne bastant més. Bé, doncs com es pot veure, els problemes del Real Madrid no són precisament culpa de Negreira. Per ells doncs va al pollastre, però va, em sembla que pels barcelonistes és molt bo que el senyor Pérez continua al capdavant d'aquesta entitat. Algú dirà, bé, a nosaltres què ens importa? Home, ens importa molt, perquè el Madrid és el màxim rival i pel que es veu, segons ell, el màxim enemic nostre. Deixant doncs a part les tragèdies del Real Madrid, nosaltres, quines coses tu fa una setmana, vaig parlar aquí de la casa dels horrors del Barça contra el València, el pitjor partit de tota la temporada, amb mocadors i protestes a la graderia. Bé, doncs la cosa ha canviat com un mitjó en una setmana i el Barça, en un 3 i no res, s'ha plantat a les semifinals d'aquesta Lliga Endesa, d'aquest play-off, que jugarà contra el Tenerife a partir de demà dimarts. Bé, ja us en informaré dels horaris al final, perquè si no ara tindreu un garbuix al cap. Doncs ja veieu com canvien les coses d'un 3 i no res i aquest Barça, que continua estant vell, atotinat i descompensat, ha recuperat els 14 jugadors. Sí, 14 jugadors per jugar aquesta fase final i ara són 2 a cada partit, oi? Doncs qui ho havia de dir? Fent un petit repàs, doncs, aquests 3 partits que hi ha hagut amb el Múrcia, recordem que el primer el Barça va guanyar de 23 al camp del Múrcia, després d'uns minuts inicials de l'equip d'allà, doncs el Barça va anar recuperant posicions, bona primera part de Marcos i ja en el segon, el quart, es va decidir, gràcies a la gran actuació de Brizuela, 16 punts, no sé si va marcar 3 o 4 triples. Aquest Brizuela ja sabem que quan l'encerta, doncs no hi ha qui el pari, però quan té el desencert, doncs també li costa molt anotar. Sigui com sigui, el Barça va tenir un gran partit, va saber aguantar una actuació molt coral i fins i tot el Panther Senghelia, que era un dels patums, doncs no va ser necessària la seva actuació. Recordar i veure com ara Marcos i Fol doncs són titulars en cada partit del Barça, juntament amb Vesely, Senghelia i Kluivert i Panther. O sigui que sembla que és l'equip inicial del Barça en tots els partits. En el segon a casa, que podíem haver decidit, doncs el Barça va perdre de 3. I va perdre 3 un partit igualat. Cal reconèixer que el Múrcia va estar superior físicament a nosaltres i va haver una gran actuació per part d'elles de Julius, que es va lesionar al final, no? I la seva baixa es va notar molt, sobretot en el tercer partit. En el segon, per l'inèrcia, va continuar anotant, jugant bé el Múrcia, especialment per part de Martín. Fins i tot el Barça va tenir opcions de forçar, si més no, la pròrroga. En els últims 25 segons hi va haver 3 personals de Vesely, no? Una mica curiós, això. L'última, sobretot, no la va veure ningú, només els àrbitres. Tot en tot, encara vam tenir
l'última possessió, vam demanar temps mort, podíem assajar l'última jugada i va semblar com el temps d'en Penyarroia, que no sabíem resoldre-la, i així va anar. Teníem, per exemple, el Napoli, el tirador, que no havia jugat, és cert, doncs podia haver sortit per despistar una mica, oi? A veure qui dels tiradors doncs es dedicava a tirar, i valgui la redundància. Doncs no, la pilota va anar a parra. En aquestes circumstàncies era molt difícil guanyar. Bé, i en el partit de desempat, diguem-ho així, el Barça, que la gent ja sabia el resultat, el que el Madrid havia perdut, tot s'ha de dir, el Barça va guanyar de 24, va ser una gran exhibició, especialment per part de Kluivert, que va fer el millor partit de la temporada amb el Barça i també va ser un gran defensor. Hem de tenir present també que va jugar els últims minuts l'Apro, que va ser la seva aportació decisiva. Gran exhibició del Barça i ara ens hem d'enfrontar a aquest Tenerife. Aquest Tenerife és sorprenent perquè a més ha tingut moltes baixes com Samirami, Guerra, Fittipaldo i Giatratis. Bé, doncs el Tenerife els ha substituït per alguns jugadors nous, han fitxat, no com nosaltres, per exemple Patrick Mill, de 37 anys, que ho està fent molt bé. Aquest jugador ha vingut a Tenerife, ha llogat dues cases, una per ell, l'altra per la seva família, i en aquesta altra hi ha el cuiner, el metge, el fisio, l'assessor. Home, doncs això és anar preparat pel món. El Tenerife té 11 jugadors que tenen més de 30 anys, o sigui que encara són més pressionats que nosaltres, i només 4 de joves. Això sí, té aquest Huertas sensacional, Huertas que té 43 anys i va fer anar al Madrid de bòlit i és pràcticament imparable. Esperem doncs que Kluivert possiblement serà l'encarregat d'aturar-lo. Com es presenta aquest partit? Bé, doncs cadascú pot tenir la seva opinió. Jo sempre em fixo més amb nosaltres, amb les nostres possibilitats. El Barça, en aquests últims partits, juga motivat, que això ja és molt important, no tenim baixes, i jugadors com Marcos i Fol s'han anat espavilant, diguem-ho així. Sabem que el Barça té problemes a l'1 i el 5. L'1, home, doncs mira Marcos i Sato, anem tirant, i Messi però pot jugar alguns partits i marca punts. El problema pot ser el número 5, doncs Fol dona el que dona, que és bastant més del que esperàvem, tot sigui dit, i també Vesely, que no pot jugar lògicament tots els partits, tot el partit. Esperem que cap dels dos arribi a 3 faltes a la mitja part, que seria això, podria ser molt important, perquè el relleu és Billy, i doncs Billy no va jugar el primer partit, en el segon 2 o 3, i va ser un parcial de 6-0 a favor del Múrcia, en el quart va jugar un parell de minuts i va fer 3 personals consecutives i ha estat un desastre, continua estant un desastre, no? Algun oïdor o lector, com vulgueu, em diu que, home, em fico una mica massa amb en Billy. Jo diria que una mica massa poc. Ho sento, però jo veig les coses d'aquesta manera. Bé, doncs, la clau de l'eliminatori amb el Barça va estar amb els triples. Cada partit va guanyar l'equip que van marcar més triples. No sé ara si serà aquí també la història aquesta del Tenerife, però bé, doncs cal tenir-ho present en aquestes eliminatòries que es presenten molt interessants. Un València i Joventut, un Joventut que està molt bé, ahir va jugar molt bé al camp del Baskonia, eliminant l'equip basc, i amb Enrique Rubio, que està millor que mai, és un espectacle i fa goig veure el Joventut. I ens alegra que puguem tenir, a veure si tenim una final catalana, cosa que és difícil. Per cert, si el Barça guanya en el Tenerife, ja estarem classificats per la pròxima Supercopa que es disputarà a Badalona. Perquè ja s'ha classificat el Joventut, equip organitzador, el València, guanyador de la Supercopa de l'any passat, el Baskonia, guanyador de la Copa d'aquest any, i el millor classificat de la Lliga, que en aquest cas, tot i guanyant, ja es classificaríem per la final, seria el Barcelona. Per tant, hem de tenir present que també tenim un títol en joc. Naturalment, també continuen els rumors sobre els fitxatges, no caldria si no. Ara l'últim rumor era en Brandon Goodwin, que no coneix ningú, que juga a la Xina, que és base, que té 30 anys, que té molt tir i que està considerat un dels millors de la lliga xinesa. Naturalment, la lliga xinesa no té res a veure amb la lliga andesa. Tot en tot, possiblement sigui un fitxatge, esperem que del nou director tècnic, Xavi Pujol, que sempre sol endeminar bastant els fitxatges i sobretot aquells que pràcticament
ningú en sap res. Esperem que aquest sigui el cas i esperem també saber qui serà el nou entrenador, que ja tindrà prou feines per encaixar amb Mike James, que, com sabem, ja està fitxat, segons diuen, clar. Era una petició d'en Pasqual, com que en Pasqual se'n va, ja veurem què pugui passar amb aquest jugador. Bé, sigui com sigui, doncs el Barça s'ha d'anar apuntalant l'equip de cara a la pròxima temporada. Com deia, i ara sí, parlem dels horaris, comença demà ja aquesta fase final de semifinals, demà a les 8, al Palau Blaugrana, primer Barça-Tenerife. Bé, demà dimarts, per la gent que potser mireu aquest programa dimecres i direu, quan és dimarts? Bé, avui, clar, faig el programa el dilluns i, per tant, és demà dimarts. També el dijous a les 8, el segon partit, a casa, aquests dos, dimarts i dijous. A Tenerife, primer partit, dissabte, també a les 8. Si es necessita un quart, seria a Tenerife dilluns a les 9, l'única variació, i després el dimecres a les 8. Bé, ja ho anirem mirant, aquí no es fotia un embolic al cap, i dic això, no?, que el primer partit doncs, és demà a les 8 al Palau Blaugrana entre aquest Barça i Tenerife. Esperem doncs, que hi vagi molta gent, que puguem gaudir d'un bon espectacle i sobretot doncs, que el Barça es classifiqui per aquesta final de la Lliga Endesa. Qui ho havia de dir? Fa tan sols una setmana, no? Ja veieu com totes les coses canvien com un mitjó de Nadal a Sant Esteve, no? Ja podíem dir allò doncs, que no són res, i si no dir-li al Madrid que ho ha perdut tot en aquesta temporada, no? I aquest Madrid dels 55 milions, anava a dir dels 155, hi ha una petita diferència, però clar, tractant-se de 155, oi, sempre pot haver-hi Madrid pel mig. Doncs bé, ha tingut un any negre i que no l'ha pogut salvar ni el papa, això que n'és seguidor seu i que vesteix també de blanc. Vinga, doncs, que hi hagi sort en aquesta setmana i a veure si ens veiem en la final. Aquest suposo que també és el vostre desig. I avui, ahir, com sempre, i demà, endavant Barça, força Barça, i si pot ser, diguem-ho amb un somriure. Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat.